diguéssim, el punt de partida, no, abans que esclatés la crisi del Covid, ja era un moment, que diguéssim, d'una situació insostenible. Ningú s'esperava que fos per culpa d'un virus, però ja teníem una bombolla de lloguers i ja teníem, bàsicament, que la gent estava pagant preus que estaven dissociats dels seus ingressos, no, dels seus salaris. El que vam fer de seguida va ser organitzar-nos per donar resposta telemàtica tant com podíem, no, en aquesta situació, el que ens va portar a demanar i exigir al govern una suspensió immediata dels lloguers, que no ha arribat mai, perquè el que s'han fet ha sigut posar pedaços, intentar salvar la situació, intentar endarrerir una mica l'impacte de la crisi. En alguns casos s'ha pogut endarrerir a través d'aquestes ajudes, que ja s'estan acabant els fons, que no arriben enlloc les ajudes, que diguéssim, les ajudes són una absurditat, les ajudes són diners que van directament a la butxaca de rentistes, és a dir, persones que fan el que volen amb les seves propietats, que algunes d'elles potser sí que necessitaran diners, però llavors, diguem-ho clar, estem rescatant els propietaris, no estem rescatant els llogaters, no? Llavors, no té cap sentit que seguim, o sigui, la nostra anàlisi és que no té cap sentit que se segueixin cobrant els preus que s'estaven pagant, que ja eren de bombolla, en una situació on la gent havia reduït els seus ingressos. Vam dir que se suspenguin immediatament els lloguers en el moment, mentre duri l'estat d'alarma, però ara ja ens situem en un escenari postconfinament, on segurament d'aquí no poc s'aixecarà l'estat d'alarma i ja veurem què ens depara el futur, no? Perquè potser tornem a estar confinats al cap d'uns mesos, però el que veiem molt clar és que han de baixar els preus del lloguer. És a dir, no es pot seguir sostenint un mercat tan inflat com el que tenim. I ho estan intentant per tots els mitjans, intentant que el rescat passi per l'endeutament de les famílies, perquè la mesura principal que es va posar sobre la taula eren els microcrèdits, que al final, per molt que siguin avalats per, no, a nivell públic, és un deute que cau sobre les espatlles dels treballadors, perquè els llogaters, en la gran majoria, són treballadors, i per tant estem rescatant el rentisme i rescatant el sector financer immobiliari a costa d'endeutar treballadors. I hem dit que fins aquí hem arribat. O sigui, el que cal fer és regular el mercat del lloguer, donar protecció als llogaters, tenir més habitatge públic, expropiar, que diguéssim, tots aquells pisos que ara s'està veient la gran estafa, no, del rescat bancari de fa 10 anys, doncs aquests pisos que han sigut rescatats amb diner públic s'han d'expropiar als fons d'inversió, als fons voltor, que els han comprat a peu de saldo, han de tornar on han d'estar, que és el parc públic de lloguer, i que ara mateix, tal com està el mercat, el que és lògic és que els preus baixin, que el rentisme farà el que pugui per evitar-ho i que nosaltres farem el que puguem, evidentment ens organitzarem per signar nous contractes amb baixada de preu i aconseguir que hi hagi una regulació a nivell estatal.